que hem de potenciar és el comerç local. Mireu, vosaltres imagineu, hi ha tendes de tot tipus, bueno, de quasi tot, però les que tenim o les conservem o mos se'n va al poble. Això no pot ser. Merceries, forns, tendes d'alimentació, ferreteries, tot. En tots els oficis n'hi ha comerços, quan fem una obra tenim de tot, llumeners, fontaners, tenim de tot. Val? Si se n'anem fora, què passa? Els jornals on se'n van? I la riquesa de Simat se'n va a un altre lloc. Hem de potenciar el nostre comerç i les nostres infraestructures estan així i hem d'utilitzar-les perquè si el protegim i el promocionem donem riquesa i donem jornals. Si imagineu si totes les persones se'n van, no puc dir el nom, imagineu-se que tots els de Simat compràrem tots els aliments així. S'imagineu la quantitat de llocs de treball, de jornals que es quedarien en el poble? I per què no ho fem? L'Ajuntament creguem que necessita fer campanyes per a potenciar totes aquestes coses, perquè ens podríem ajudar els uns en els altres. No fa falta anar a tavernes ni a grans magatzems a comprar. Es pot comprar en el poble, perquè en el poble n'hi ha pràcticament de tot. Algunes cosetes no, però la majoria sí. Les tendes es beneficiarien i Simat en general guanyaria en tot, en tots els aspectes. El polígon industrial, un problema etern de Simat que no hi ha manera de solucionar-lo. Nosaltres no volem grans polígons industrials, que això fracassen. Damunt ja sabem on estem ubicats, en la Valldigna, i que les comunicacions són les que són. Però un polígon industrial adequat al poble de Simat estaria bé, perquè podríem portar empreses de fora que pogueren instal·lar-se i les xicotetes empreses que estan des del poble podrien instal·lar-se en el polígon industrial. Què pot fer l'Ajuntament? L'Ajuntament pot ajudar, per almenys fer una rebaixa d'impostos per a ajudar a aquestes xicotetes empreses a instal·lar-se en el poble, llocs de treball també, potenciar Simat. Els pressupostos municipals som partidaris de que siguin participatius, però així normalment el donen el dia anterior, una setmana abans, per a que te'l mires. El paper és molt sofrit, te'l llitges, t'enteres el que t'enteres i després simplement és que anar pràcticament sense debat i sense res a aprovar-los. Tant costa el que vulgui participar, així no s'obliga ningú. Es fa una assemblea, o dos, o tres, o reunions, o el que siga, i la gent pot opinar en què volem gastar-nos els diners del poble, perquè els diners són els que repleguem de totes les cases. En què volem? Volem en sanitat, volem en això, volem asfaltar aquell carrer, mira, allò està fatal, anem a fer això, anem a fer... Jo crec que 50 deuen més que un. Doncs fem-ho. Si és que no és tan complicat. Bueno, jo no ho veig complicat. Es tracta de voluntat de fer les coses. Per tant, continuem sempre parlant de participació, participar el poble, si volen, clar. Per exemple, l'associació de jubilats, l'Ajuntament ha d'estar al costat i ha de promoure activitats culturals també per a ells, perquè han arribat, ja no treballen, tenen oci, tenen alguna responsabilitat també, perquè gràcies a les persones majors molts dels fills poden anar a treballar i són una bona ajuda i font d'ingressos també. Inclús sabeu que n'hi ha persones majors que gràcies a ells les famílies tiren endavant. Què fa l'Ajuntament? L'Ajuntament ha de potenciar intercanvis, viatges, perquè han estat tota la vida treballant i es mereixen estar tranquils, disfrutar de la seva bellesa i gaudir de la vida que els queda. I l'Ajuntament en això ha d'estar al costat al 100% i potenciant a les persones que porten l'associació de jubilats.
La gent jove. La gent jove per a nosaltres és una de les nostres preocupacions, perquè tenen poca cosa en el poble, molt poca. I la cultura del got pues, està bé de tant en tant, però n'hi ha altres coses. I n'hi ha persones que aquest tipus de cultura no els apeteix. N'hi ha altres coses i n'hi ha altres inquietuds i reclams. L'Ajuntament també pot fer molt. I per això els joves han de demanar i han de dir què és el que volen fer. I per això s'han de reunir, han de parlar. I per això nosaltres estem a favor de crear el Consell de la Joventut. Ells han de gestionar-se-ho i ells han de saber entre tots què és el que volen fer, quines activitats, si volen anar d'acampada, si volen muntar un concert o dos, o si volen el que siga, si volen fer tallers, el que siga. Tot això ho han de gestionar ells, perquè jo, per molt que es pugui ajudar, són ells, jo, o qualsevol persona més major, però són ells els que han de decidir el que volen fer. I sobretot, també l'Ajuntament, en tantes cases que hi ha en el poble, per què no dona o per què no cedeix part d'algunes cases per a que puguen reunir-se, que tinguen el seu internet, que puguen, no sé, fer les activitats que ells consideren en aquestes cases. I també per edats. Per tant, la joventut és un dels pilars que pensem que hem de tindre cura d'ells, perquè al fi i al cap és el futur del poble, la joventut. I després hi ha el tema d'internet. Nosaltres som partidaris que totes les persones tinguin accés a internet, perquè internet és una finestra que s'obri al món, que pots recollir molta informació, que pots fer gestions també, que és el més important, i que cada vegada està més implantada en la nostra vida quotidiana. I per tant, s'ha d'intentar, això sí que és veritat que hi ha alguns punts ja en el poble que són en obert i que la gent pot accedir a internet, però fa falta millorar-ho això. I ja per acabar, sí que ja voldria deixar un poquet les propostes que espero que crec que són sensates, crec que les podrem parlar i podem ampliar, però jo sí que voldria acabar parlant un poquet de la nostra candidatura i de les persones que la conformen, perquè les persones que estan per Cimat Esquerra són persones que tenen ganes de treballar, estem molt il·lusionades, sobretot estem molt unides i estem com una pinya, honestes, honrades i crec que amb molta sensatesa. Jo penso que les persones al final donem el vot o no en funció de la confiança. Jo crec que la confiança és la base de tot. Si tens confiança en una persona, que la tens ahí davant, doncs no hi ha ningú problema. Confies en ella, estiga en el grup que estiga. I per això nosaltres demanem confiança. Creguem el que diguem i diguem el que creguem. Tots i cada una de les persones que estem ací. I com diu Joan Fuster, tota política que no la fem nosaltres, la faran contra nosaltres. Per això estem ací, per a fer i desenvolupar les idees que més o menys hem estat explicant vosaltres. Moltes gràcies.